Una vegada hi va haver un home que vivia tot sol a dalt de la muntanya. Era tan savi que va aprendre a parlar amb els animals, amb les bèsties, i elles li explicaven tot el que els hi passava. Una llebre que quan es va despertar se'n va anar de seguida a gratar el terra, perquè sabia que allà al fons hi havia una pastanaga, i gratar no se'n va donar que un lleó se la volia menjar. I la història d'una serp que es volia menjar els pollets d'un corb, i la del lleó que volia ser el rei dels animals. Totes aquestes històries les va apuntar a un llibre, el llibre de les bèsties.